De 1714 ençà, quan les tropes de Felip V van entrar a Catalunya, Espanya es va proposar d'ensorrar el nostre país. S'ho va proposar llavors i s'ho continua proposant ara. D'acord, nosaltres som els utòpics, idealistes i ingenus, que no fan més que somiar, però estem farts de creuar-nos de braços mentre la terra s'afona sota els nostres peus. D'acord, ens falta molta experiència, convé sumar els esforços i els càntics de tanta gent, però anem creixent, ens fem més forts cada dia, mai no perdem l'esperança i seguim avançant. Volem, exigim que els polítics, els nostres polítics, escoltin la veu d'aquest país. Demanem que els nostres dirigents prenguin decisions per tal que el nostre país sigui un país com els altres, lliure, respectat i respectable.